Vilanova i la Geltrú es convertirà en el referent en estudis ferroviaris de tot l'estat espanyol. La Universitat Politècnica impartirà un nou grau en enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris, convertint-se així en l'única universitat espanyola que l'impartirà. Aquest nou grau s'afegirà a un màster que des de fa 14 edicions també s'imparteix a Vilanova i un grau mitjà d'un cicle formatiu de manteniment ferroviari que s'ofereix des de fa temps a l'Institut Lluc i Rafecas. La ciutat també demana complementar aquest grau amb un de superior per tancar el cercle formatiu relacionat amb el ferrocarril. El lligam de Vilanova i la Geltrú amb el ferrocarril quedarà més reforçat amb la incorporació d'un nou grau universitari en enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris que s'impartirà a la seu de Vilanova i la Geltrú de la Universitat Politècnica de Catalunya. L'escola vilanovina serà l'única universitat de tot l'estat espanyol en impartir aquests estudis que actualment es poden seguir en un reduït nombre d'universitats europees. No n'hi ha cap a Espanya, no n'hi ha cap a Espanya. Sí que n'hi ha a Europa, a diferents llocs d'Europa, a França, al Regne Unit, a Itàlia, i hem decidit seguir el model de Birmingham, que és una part de component elèctrica i després hi ha la part de més de sistemes ferroviaris. És un model que ens agrada molt. La direcció de la UPC preveu que els estudis es puguin impartir a partir del curs 2024-2025. El nou grau ha estat aprovat per la Direcció General d'Universitats de la Generalitat i quan estiguin fetes les fitxes només caldrà la signatura del conseller per activar la posada en marxa d'uns estudis que tenen una àmplia sortida laboral. El lligam entre els estudis que es fan en els centres de la Politècnica a Vilanova i la capacitat de trobar feina és molt directa, de tal manera que això hauria de passar més, hi hauria de passar arreu, hi hauria de passar amb un pont entre els cicles formatius de segon grau que permeten un accés universitari, i és un altre salt que s'ha de poder fer, i amb això doncs, aniríem treballant per assegurar que la implantació de la Politècnica a Vilanova sigui el més eficient possible i el més professionalitzadora possible, que ja ho és molt, i ho pot ser una mica més, i amb això treballarem. Aquest grau universitari s'afegirà al cicle formatiu de grau mitjà en manteniment de material rodant ferroviari que s'imparteix a l'Institut Lluc i Rafecas. Hi ha un màster en sistemes ferroviaris i tracció elèctrica que imparteix la mateixa UPC i que enguany arriba a la 14a edició. Per tancar el cercle, la ciutat està demanant al Departament d'Ensenyament que acabi adjudicant un nou cicle formatiu, en aquest cas de grau superior, amb el qual els estudis ferroviaris es podran impartir en tots els seus nivells a Vilanova i la Geltrú. Aquest grau superior no existeix a tot Espanya i el primer pas l'ha de fer el Ministeri d'Educació i, posteriorment, s'ha d'adaptar a les comunitats autònomes. La vinculació de Vilanova i la Geltrú amb el ferrocarril la remunta a l'any 1881, moment en què es va materialitzar l'arribada del tren a la ciutat gràcies a una iniciativa empresarial impulsada per Francesc Gomà i Ferran. En aquella època, Gomà va fer una reserva de terreny per ubicar a la capital del Garraf els tallers de reparació de la línia, el que ha fet que aquesta indústria sigui avui en dia un dels motors econòmics del territori. De fet, la UPC de Vilanova s'aixeca en uns terrenys de l'antiga companyia del ferrocarril, la qual cosa reforça aquest lligam entre universitat i ferrocarril. La UPC de Vilanova va arribar aquí també a la vegada que Renfe i a la vegada que Prysmian, més o menys, doncs ha fet que sempre haguem tingut molta vinculació amb tota la part del món ferroviari. Les empreses del sector demanen molts treballadors formats específicament en aquest sector. Empreses de transport ferroviari, però també fabricants del sector que estan establerts a Catalunya. De fet, la majoria dels alumnes del màster ferroviari troben feina en aquest sector mentre l'estan estudiant.